Després de 7 mesos d'obres, el nou pas per a vianants i bicicletes sota les vies del tren a la Garriga s'obrirà aquest dimecres. És un nou pas que connectarà el passeig Ignasi Sala, a tocar de la plaça del Silenci, amb l'aparcament de l'estació. Permetrà creuar les vies amb més seguretat. El desnivell s'ha salvat amb unes escales i amb aquesta rampa per assegurar l'accessibilitat. El que hem fet ara és donar cobertura a un pas segur pels vianants, aquest pas que el que fa és també tenir en compte l'accessibilitat de les persones que hi passin, és a dir, s'ha fet un doble passamà que el que assegura és el tema aquest de l'accessibilitat i a la vegada doncs, il·luminació perquè tothom se senti segur. És a dir, estem fent els últims retocs tot just avui i el que volem és això, no? que la gent se senti segura per traslladar-se i passar per l'altre costat de la via al tren. L'obertura del pas es fa coincidint amb el tall a la línia R3 a partir d'aquest dijous, com una alternativa de pas necessària per creuar les vies un cop el pas a nivell de la carretera de Samalús quedi tallat durant els 3 mesos i mig que durin les obres. Una actuació que passa per l'ampliació a 2 carrils del pont del Passeig dels Til·lers i que comportarà el tall d'aquest pas durant uns 10 dies, moment en què només es podrà creuar per l'avinguda 11 de setembre i pel pas a nivell del carrer del Bosc, que l'Ajuntament està adequant com a via alternativa. És a dir, l'afectació principal en aquest cas seran de més o menys uns 8-10 dies, pel que ens diuen, de tall d'aquell pont. Per tant, per això volem assegurar la permeabilitat amb el pas del carrer del Bosc amb la bòbila, perquè són 8 dies d'afectació directa. Després, l'altra afectació que serà posar tot el tema als vessaments, ens han assegurat que es farà durant el moment que el pas a nivell estigui obert. Per tant, hi haurà sempre una alternativa de pas. L'objectiu és que el mes de gener ja es pugui circular pel pont del Passeig dels Til·lers en doble sentit. Mentrestant, aquest dimarts s'acabarà d'instal·lar la il·luminació del pas soterrat de l'estació, que s'espera que faciliti la mobilitat, en uns mesos en què la Garriga viurà importants afectacions i transformacions per les obres de desdoblament de l'R3.